Després de Nadal et sents com si se t'hagués esgotat la bateria social? Doncs no et preocupis, el cervell té una bona excusa. El cervell és l'òrgan del cos que més energia consumeix i casualment, quan estem sociabilitzant, es fa un fart de treballar. Per començar, ha de processar expressions facials, tons de veu i converses. Això activa regions com l'escorça temporal superior i l'escorça prefrontal, que queden una estona hiperactivades per entendre i per respondre tal com toca. A més, estem tota l'estona regulant les nostres pròpies emocions. Ens autocontrolem gràcies a l'escorça prefrontal i intentem ser empàtics i adaptar-nos al grup, gràcies a l'escorça cingulada anterior. Tot això va desgastant a poc els recursos cognitius que tenim. I si afegim soroll de fons, converses en segon pla o música, aquí a més, el cervell ha de filtrar tota aquesta informació constantment, a través de l'amígdala, cosa que fa augmentar l'estrès i la generació de cortisol. Així que si et sents esgotadíssim o esgotadíssima després d'una reunió social, pensa que és totalment normal. La teva bateria social només necessita recarregar-se. Dona't una estona per estar sola, tranquil·la, relaxar-te i per recuperar l'energia.